disposició per part dels ajuntaments. Una mica, doncs, ets tu que t'autogestiona. La taula rodona va començar aproximadament a les 7 del vespre. Els diferents ponents que van participar van ser de l'Assemblea de Joves de Cardedeu, de l'Assemblea Gestora del Casino, un dels imputats de l'ocupació de Torre Sivilla i, finalment, un ponent de l'organització antirepressiva de l'esquerra independentista Alerta Solidària. L'Ocupa se l'havia de citar, havia d'anar al jutjat. Durant la xerrada es va explicar el perquè de l'ocupació de Torre Sevilla per part de l'Assemblea de Joves. Bueno, doncs, en aquell moment vam ocupar. Això ens va servir de que un altre cop el jovent tenia un espai de reunió, entitats que en aquell moment que es reunien a la Traca, i el fet de que la Traca desaparegués, doncs, va fer que aquelles associacions o entitats que volien es podien reunir a Torre Sevilla. Bueno, i una mica el que es va buscar és tot el tema de fer activitats crítiques, cinefòrums, xerrades, una mica, doncs, buscar tot el tema de contrapoder i crítica al capitalisme i a la propietat privada, sobretot. Un altre dels temes que es van tractar van ser el desallotjament de la Torre Sevilla, com es va realitzar i quines conseqüències va tenir. Sara Céspedes, representant de l'Assemblea de Joves de Cardedeu, va exposar en quin punt es troba el judici dels quatre encausats en el cas de l'ocupació i com ho està gestionant l'Assemblea. Una mica de com ha girat la sentència, i depèn de la sentència, evidentment, doncs, l'Assemblea de Joves haurà de valorar juntament amb els encausats quina línia seguirem. No? Una mica l'objectiu de la campanya sí que és l'absolució dels quatre encausats, entenem que és difícil i que segurament no serà així, llavors a partir de la sentència, si és absolutòria o condemnatòria, doncs l'Assemblea de Joves haurà de seguir una mica amb aquesta campanya. No? Ramon García, imputat de l'ocupació, també va tenir paraula durant la taula rodona. Com ho està vivint i què espera del judici són algunes de les explicacions que va exposar als assistents. Jo, personalment, crec que això, que el suport dels col·lectius, també de persones del poble que et coneixen, de persones de la teva vida que també donen suport, els amics, els coneguts i la gent solidària que coneix el cas i que et donen suport, que et troben pel carrer, que et pregunten, tot això, això és fonamental per estar segur de tu mateix, no? I per quan t'hagis de sentar davant d'un jutge, davant dels nou Mossos, davant de qui faci falta, doncs tinguis les coses clares i puguis defensar el que penses, no? Finalment, Roger Marín, representant de l'Assemblea de Gestora del Casino de Cardedeu, va explicar com s'està gestionant l'ocupació i les recents reformes que s'estan fent. Per acabar, la taula rodona es va fer un pica-pica per tots els assistents. Per l'experiència s'ha fet una mica millor tot el tema a nivell legal i tota la...